l'art i la cultura com a eines per millorar la salut global. Les accions de proximitat que proposo pretenen apropar el ciutadà al museu, a les seves exposicions temporals o permanents, gaudint de l'art i la cultura com a eina per la salut global, amb un curs previ de formació, a partir de la metodologia SMART, Art i Salut, i una posterior performance on hi participen directament. A Catalunya ja fa temps que diversos museus i centres culturals ofereixen propostes que vinculen l'art i la salut. La presència de professionals dels museus catalans a la formació del MNAC va evidenciar l'interès del sector per aprofundir en aquesta línia de treball i ja s'ha creat un grup de museus en el marc de la xarxa de museus d'art que vol liderar aquesta iniciativa. I coincidint també amb la recta final del curs, l'Arts Council England va publicar l'informe Arts and Culture in Health and Well-Being and in the Criminal Justice System, a Summary of Evidence, que recull les investigacions publicades els darrers anys sobre avaluacions i evidències dels beneficis d'aquest tipus de pràctiques. El model mèdic de salut basat tradicionalment en la malaltia i en l'entorn clínic ha evolucionat els últims anys cap a un model més social, centrat en la prevenció, en el benestar global i en el paper de la comunitat. Amb això, patologies difícils de diagnosticar, com algunes de les malalties cròniques o mentals, han anat guanyant protagonisme i també es posa cada cop més de manifest els vincles entre les dolències físiques i psíquiques.